Hola, molt bones tardes. Benvinguts. Això és Local d'Assaig, el programa musical de les Illes Balears. Som en Ferran Vallès i en nom de tot el programa vos dono la benvinguda. Tenim xarxes socials perquè mos contacteu: Facebook, Twitter, Instagram. Només mos contacteu teclejant @localdassaig. Aquest és un programa musical. Aquí tindrem actualitat de les Illes Balears, entrades per concerts i tota l'actualitat, agenda d'espectacles del cap de setmana. A més, el nostre afegit, música, molta música i en directe, aquí, des dels nostres estudis. Avui arrencam amb una banda de Palma, ells se diuen Dr. Martín Clavo, i acaben de publicar el seu segon llarga durada. Se diu Carne para Picadora. Anem a escoltar-la. Vinga, anem-hi!